Ja el Ministeri d'Agricultura ha posat en marxa l'estratègia per prevenir la llengua blava de vaques i xais a Catalunya després que s'hagin detectat alguns focus a França. Es demana la vacunació de forma preventiva per tal d'evitar les greus conseqüències que podria suposar l'entrada de la malaltia. Sé que hi ha gent reàcida i no ho entenc, perquè per mi és un error molt greu el fet d'haver-hi la vacuna sapiguem que hi ha la possibilitat de la malaltia i no prevenir-la. Una irresponsabilitat. Perquè llavors això ho pagarem tots. Si hi ha llengua blava declarada, no podem moure bestiar, se'ns bloqueja la zona, almenys a la granja nostra, està demanada la vacuna per portar-ho a terme a Guaitacuan abans. Es tracta de dues vacunes que faran efecte durant tot un any. Agricultura estima que vacunar preventivament és més eficaç i permet una millor gestió dels ramats. El cost quedarà totalment cobert pel ministeri que ha posat el 30 d'abril com a data màxima.